Com puc solucionar el meu problema si sóc bruxista? Doncs bé, aquest trastorn no es podrà solucionar com a tal, però amb un bon diagnòstic en podem minimitzar les conseqüències. No només un dentista ens podrà ajudar, també un bon fisioterapeuta a nivell muscular podrà fer que ens sentim millor i alleugerar certes contractures produïdes per la sobrecàrrega masticatòria a la zona orofacial. Ara bé, una fèrula de descàrrega ben adaptada i feta a mida per un odontòleg serà fonamental per relaxar la musculatura a llarg termini. Les fèrules són ajustades a la mida de cada pacient. A través d'un escanejat 3D es fabrica una funda que farà que quan es produeixi aquesta sobrecàrrega, la musculatura i l'articulació temporomandibular estiguin col·locades en una situació favorable i relaxada, de manera que no es produeixi un sobreesforç muscular. Per això, aquesta fèrula ha de tenir un cert gruix i una certa rigidesa, per la qual cosa no valdrà una funda estàndard, ja que no adapta a cada situació, fins i tot pot crear interferències que empitjorin la situació. A més, aquesta fèrula estarà protegint totes les nostres dents de la força produïda i del desgast, evitant fractures i molèsties a la nostra cavitat oral, i també servirà com a retenció a l'arcada, que l'utilitzarem evitant i que se'ns moguin les dents amb el pas del temps. Si pateixes bruxisme, vine a veure'ns. El meu nom és Raquel Arribas i estaré encantada de conèixer-te a la meva clínica dental.